Jo crec que ara en aquests moments hem de ser capaços de treballar així al nostre territori, a la Comunitat Valenciana, un clúster salut. Donar-se compte que és important no tindre problemes quan tinguem alguna crisi d'aquest tipus en allò que és essencial per a la vida. Avui en el Converses contem amb el conseller d'Economia, Rafael Climent. Benvingut, conseller. Un plaer estar amb vosaltres. Avui, conseller, estem en una situació, òbviament, d'una pandèmia que ens ha canviat la vida a tots. Com es troba la situació econòmica del nostre país, del País Valencià? Bueno, jo crec que hauríem de fer una anàlisi del 2015 al 2019, Sí. on jo crec que la situació econòmica va anar increixent, Sí. amb un progrés positiu per a la ciutadania, i no és que ho diga jo, ho diuen els números. No? Vull dir, nosaltres ens vam trobar en un atur de més del 23% i en el 2019 vam acabar en el 14%, és a dir, quasi 9 punts Sí. de diferència. En l'àmbit de les exportacions en números rècords, en antenes que ajudaven a les nostres empreses a la internacionalització, es vam trobar en 4 antenes i vam acabar el 2019 en 26 antenes, en 26 que donàvem servei a 37 mercats. Vull dir, els índexs de producció, de productivitat industrial també anaven per damunt de la mitja. Sí. Aleshores, teníem unes xifres que marcaven que l'economia al nostre territori anava bé, Sí. però en el 2020, degut a la crisi sanitària, a la pandèmia, al maleït virus, aleshores vam començar a tenir problemes, no? Sí. Perquè havíem de solventar, bàsicament, primer pal·liar el tema sanitari que provoca una crisi socioeconòmica. No? Clar. I en aquests moments, després d'haver passat uns mesos complicats, jo he de dir que també n'hi ha uns quants indicadors que ens diuen que l'economia està assentant-se una altra vegada. Hi ha més confiança per part del món empresarial, l'índex de producció industrial també ha pujat, tenim més gent afiliada en el darrer trimestre, un 2,7 més, i també per damunt de la mitja de l'Estat, i en tots els sectors, jo crec que això també és positiu, hem crescut en autònoms, això vol dir que n'hi ha una inquietud per part de l'emprenedor, emprenedora, de tirar endavant, i aleshores són indicadors que diuen que contra viento i marea, que es diu en castellà, la gent està disposada a eixir d'aquesta situació i fer factible que l'economia es dinamitzi. I ahí estem. Clar, en ple estat d'alarma, la Conselleria d'Economia va llançar una ajuda directa a autònoms en un moment on estava tot tancat per el mateix estat d'alarma. Quin balanç fa d'aquestes ajudes? Anem a veure, jo faig un balanç molt positiu perquè és l'ajuda als autònoms més gran que ha tingut la Comunitat Valenciana en tota la història de la democràcia als autònoms, 57,5 milions. És de veres que en aquesta conjuntura era molt complicat el poder arribar a tots. El que passa que nosaltres crec que ho vam fer bé traient l'ajuda dient que era incompatible amb altres ajudes per als mateixos autònoms. Què vol dir això? Que els ajuntaments anaven a treure ajudes i, per tant, si tenien aquesta ajuda nostra, no havien de tenir-la de l'Ajuntament, i també el govern central va treure ajudes per als autònoms. Els números que tenim nosaltres és que 210.000 persones autònomes han pogut tenir ajudes tant dels ajuntaments, del govern central, com del govern de la Generalitat. Aleshores, nosaltres sols vam arribar a 42.000, però en el conjunt crec que hem arribat a un 70% de les persones autònomes que tenim al nostre territori. Aleshores, jo crec que, en definitiva, el balanç és positiu i crec que és un sector al que hem pogut arribar d'una manera important. La Conselleria com afronta, quines seran les línies principals de cara a fer front a la Covid i a que el sector no es mantingui, sinó que continuï creixent? Anem a veure.
En l'àmbit econòmic, Sí, nosaltres vam traçar un full de ruta en el 2015. sí, En el 2015, on teníem clar els eixos en els que havíem de treballar per a generar estabilitat econòmica al nostre territori. sí, I bàsicament era potenciar la indústria, reindustrialitzar el nostre territori, sí, treballar tot l'àmbit energètic, fer aquesta transició energètica, descarbonitzar l'economia d'una vegada per totes. Sabem que tot això és un procés llarg, que no es fa d'avui per a demà, sí, i després havíem de treballar en l'àmbit de la innovació i en l'àmbit de la internacionalització com a eixos fonamentals per a generar una estructura, podríem dir, econòmica estable sí, i generar estructura, no? Perquè si l'analitzem en aquests moments, la nostra estructura econòmica està molt basada en el sector serveis sí, i bàsicament en el sector turístic, que també ha d'estar, no? sí, Però hem de créixer en el primer i segon sector. Aleshores, jo crec que la pandèmia el que ha fet és ratificar d'una manera molt clara aquest full de ruta. sí, I és evident que el món empresarial s'ha adonat que ha de produir així, perquè va tenir un moment que fins i tot s'incentivava d'altres indrets del govern central i d'Europa el fet que es produïria en altres llocs, els no? deberes. I que nosaltres fórem sols comercials. No sé si era per costos, per guanyar més diners, però ara hem vist que nosaltres som molt bons comercials, els valencians podem eixir pel món i venem qualsevol cosa, el que hem de fer és produir així. I ara jo crec que al món empresarial això li ha arribat. Per tant, és important produir així, amb la major eficiència, amb el valor afegit més alt, i per tant hem d'anar a la digitalització de les nostres empreses, a guanyar en eficiència, a aquesta indústria 4.0 que nosaltres també estem treballant i tenim una agenda. Hem de seguir apostant per la innovació, diferenciació del producte, del disseny, és a dir, qualitat, i jo crec que en aquestes característiques, sumant-li la formació, és a dir, el guanyar en qualitat formativa i que els nostres treballadors i treballadores, les persones del nostre territori estiguen ben formades, jo crec que són els eixos que han de fer factible que guanyem en aquesta estabilitat econòmica que volem en el nostre territori. És, per tant, el nostre territori, el territori valencià, un bon territori per a fer indústria? Jo crec que excel·lent, i no única i exclusivament parlant pel territori, sinó per tots i cadascun dels instruments que tenim per a poder fer-ho bé. I fins i tot, jo sempre dic al món empresarial que ens cal autoestima. Moltes vegades no som capaços de mirar als ulls als alemanys o fins i tot als països nòrdics pensant que tot ho fan millor que nosaltres. Jo estic convençut que nosaltres estem fent moltíssimes coses millor que ells, però no s'ho creem. I per tant, jo crec que cal creure-s'ho perquè sí que tenim un territori i gent molt ben formada fins al punt de que aquesta gent ens la furten en altres països. Vull dir, nosaltres hem hagut de fer el programa Gent per a que tornara persones qualificades al nostre territori i que investigaren així. I de fet, cada vegada, poquet a poquet van venint-ne més. Però jo crec que tenim la formació i el personal format, tenim el territori, tenim ingredients com molt bones universitats, públiques i privades, instituts tecnològics, vull dir, parcs científics. Jo crec que tenim una situació o una xarxa que pot ajudar a que seguim fent indústria i indústria de qualitat en tot allò que desenvolupem, productes de qualitat. Falta que s'ho creguem i que, a més, posem en valor tot allò que estem fent. En aquests temps d'incerteses que vivim, quina sensació té, conseller, de cara a este 2021 de la situació econòmica d'ací, del nostre territori? Bueno, jo crec que haurem d'anar pas a pas. Jo desitjaria que a més tardar en el primer trimestre, quatrimestre, tinguérem ja la vacuna, que crec que ajudaria a generar aquesta confiança i aquesta estabilitat entre el que és la crisi sanitària, la Covid-19, i l'econòmica i social. Si això fora possible, crec que
repuntaria molt ràpidament la nostra economia, perquè capacitat n'hi ha, i no estem en la mateixa situació que en el 2008. Així, el que hem de reactivar en un moment determinat és la demanda, perquè oferta en aquests moments n'hi ha, i aleshores si som capaços de reactivar la demanda, jo crec que la nostra economia bàsicament començarà a créixer. Però mentre no generem aquesta estabilitat entre crisi sanitària i econòmica, anem a tenir-ho complicat. Anem a veure com es desenvolupa, però jo seria optimista si en el mes d'abril-maig tinguérem ja la vacuna i anarà implementant-se aquesta vacuna en la gent, perquè crec que ràpidament l'economia aniria endavant. Vosaltres, des de la Conselleria, evidentment, heu desplegat moltíssimes inversions precisament en els polígons industrials, que és un dels muscles que tenim, òbviament. Com es troba aquest muscle, que són els grans polígons industrials de la Comunitat Valenciana? Jo penso que millor que en el 2015, i ho dic perquè jo he sigut alcalde de Muro 16 anys, i jo vaig intentar aconseguir alguna ajuda per als polígons industrials del meu poble i no en vaig aconseguir cap, ni en el Ministeri, ni en la Diputació, ni en la Generalitat. És a dir, que són les primeres ajudes en tota la democràcia que ixen per a modernitzar i millorar les nostres àrees industrials, on el 50% del nostre PIB es desenvolupa ahí, i on moltíssima quantitat de gent va a treballar. I tant. Aleshores, en aquests moments, gràcies també a les ajudes i a que els ajuntaments també s'han adonat que havien d'invertir, les nostres àrees empresarials, més de 700, estan millor. Hem de pensar que hem invertit en els darrers 3 anys més de 84 milions d'euros i hem arribat a més de 139 municipis. Moltíssims. Moltíssims, és a dir, pràcticament la totalitat dels municipis que poden tenir àrees empresarials. I havent-los modernitzat, millorat i sobretot havent-los posat wifi, la possibilitat de tindre aquesta connexió via internet, que molts no la tenien, i haver arreglat visualment els polígons i haver-los implementat en serveis, fa factible que estiguem millor que estàvem, però encara hem de seguir treballant amb aquesta línia de modernització dels mateixos, perquè al final l'aparador és important de cara a l'exterior i fer factible que les nostres àrees empresarials siguin avançades, que siguin de primera categoria, farà també que d'una manera clara els nostres productes puguen eixir al mercat també de la millor manera. Enguany, en el 2021, tenim una proposta també important d'incrementar aquesta ajuda i anem a posar un ingredient més. L'ingredient que anem a posar és, en l'eix de despoblament que té la Generalitat, anem a ajudar en definitiva, són 10 o 12 pobles que estan dintre de la llista de despoblament, que les ajudes que puguen arribar allí als ajuntaments per a aquestes àrees empresarials siguin del 90-95% o fins i tot del 100%, perquè es costa més el poder implementar aquest 5 o 10%. Però a la resta va a quedar-se igual i anem a seguir treballant en aquesta modernització que és fonamental per a dinamitzar l'economia. Quines són les principals preocupacions que l'han transmès el teixit empresarial valencià? Jo diria que una, bàsicament, i és el tema de la burocràcia, el tema dels procediments administratius que sempre ens demanen que siguin més àgils, i ahí estem treballant. Jo he de dir que la Conselleria d'Economia Sostenible pràcticament en l'àmbit de procediments administratius pel que respecta a la Generalitat, podríem estar parlant de quasi el 50% els fem a la Conselleria. I m'agrada sempre posar una dada. Nosaltres hem fet de manera telemàtica molts procediments ja, és a dir, la Direcció General de TICs ens ha ajudat molt i sols posar un exemple. En el 2015 vam acabar l'any en 900 procediments administratius de manera telemàtica
i en el 2019 vam acabar en 187.000. Vull dir que es veu un poc la diferència de com estem treballant per a agilitzar més els procediments, però encara ens queda, no? I ens queda en l'àmbit de la indústria i en l'àmbit de l'energia, que estem treballant per a ser molt més àgils, no? I jo diria que això és la qüestió que més es preocupa, no? A banda de, que és evident, en l'àmbit empresarial sempre hi ha una demanda més quantiosa de les ajudes que poden eixir des de la Conselleria per indústria, energia, digitalització i demés, però tots som conscients de que la situació econòmica de la Generalitat és la que és i tenim ahir una assignatura pendent, que és el tema del finançament, que esperem que d'una vegada per totes a lo millor arribe. Per lo menos tot el món és conscient de que és una realitat. A partir d'ahir és el següent pas. És el següent pas. Té que haver voluntat política de començar a treballar en solucionar aquest tema. Este 2021 estem veient com sí que està afectant aquesta incertesa a la realització de fires, com Cebisama, que ha passat es farà al maig. Com creu que afectarà les principals fires que tenim així a la Comunitat Valenciana, que són fires molt potents, però que davant la incertesa de la Covid poden retrasar-se o cancel·lar-se? Sí, és una altra problemàtica derivada del virus, no? En el 2020 vam tenir sort que Cebisama es va desenvolupar, però després la resta de fires han anat caiguent, exceptuant una de l'automòbil que vam fer, IFIMI, que també la vam poder fer de manera presencial, però la resta han caigut. I per al 2021 és evident que Cebisama ja la posposar a maig. Seria important, per el que dèiem, el poder tenir la vacuna i fer factible que generem aquesta seguretat en l'àmbit social per a poder començar a dinamitzar des de les fires també l'economia, i va dependre d'això, va dependre de la situació de la pandèmia, el fet de que comencem a desenvolupar de manera presencial el tema de Cebisama i després l'altra fira, que també és potent, que és Habitat, i que enguany l'anàvem a fer en companyia de Home Tèxtil, que és important. Anem a veure com es desenvolupa, però és de veres que des de la Generalitat i des de la Conselleria anem a estar al costat de les fires. Vam aprovar un decret per a ajudar en l'estructura de les fires de 800.000 euros a IFA i també anem a ajudar a Fira València via FLA, també en l'estructura dels problemes que hagin pogut tenir en el 2020 i el que pugui vindre del 2021, perquè per a nosaltres són elements dinamitzadors de la nostra economia i hem d'estar al seu costat. En aquesta crisi hem vist com moltes empreses valencianes s'han reinventat per complet. Està el clúster de tèxtil. Moltes empreses han sigut molt pioneres i a vegades no posem l'accent en elles. Com valora aquestes iniciatives valencianes que al final ens posen en el mapa en plena pandèmia i en ple estat d'alarma, fa no res? Sí, és el que parlàvem abans, no? S'ho hem de creure, hem de tenir autoestima, no? I això és un exemple d'aquesta capacitat de resiliència, de capacitat d'adaptar-se als moments que han tingut el tèxtil per un costat, però també el plàstic, hem fet respiradors, hem fet guants, hem fet... Aleshores, jo diria que tots els sectors, i posar l'èmfasi en la capacitat d'innovació que tenim, i així m'agradaria posar en valor els instituts tecnològics. Sí, els instituts tecnològics en la pandèmia i al principi de la mateixa han fet una tasca impressionant. Ens han ajudat moltíssim als sectors a homologar les teles, vull dir, a veure com homologuem també els respiradors, és a dir, s'ha fet una feina ingent per part dels instituts tecnològics. Aleshores, la importància de la recerca, desenvolupament i la innovació és fonamental, no? Jo sempre afegisc amb una T, no? Arrelada al territori, vull dir, cal capil·laritzar la innovació que desenvolupem. Però gràcies al treball d'ells, gràcies al treball de les empreses i també de les associacions, s'ha fet factible aquesta reconversió. Hi ha hagut moltíssimes empreses que en aquest moment estaven pensant tancar, que han tingut aquesta capacitat d'adaptar-se, de lluitar
i de demostrar que poden fer altres coses, no? I crec que cal posar-ho en valor. I crec que hem d'anar una miqueta més allà. Tenim el clúster sanitari o les empreses del tèxtil i altres sectors que estan fent productes per a la vida, per a salvar a la gent, però també per als sanitaris i sociosanitaris. No ho deixem de costat perquè és important estar protegits ells per a poder cuidar i salvar a altra gent, no? Però jo aniria més allà. Jo crec que ara en aquests moments hem de ser capaços de treballar així al nostre territori, a la Comunitat Valenciana, un clúster salut. Donar-se compte que és important no tindre problemes quan tinguem alguna crisi d'aquest tipus en allò que és essencial per a la vida. I quan parlo d'un clúster salut estic parlant de que l'agricultura és important, que és important el sector metalmecànic, que és important el sector del plàstic, que és important el sector del tèxtil, però també és important el del joguet i és important també el del calcer, perquè són tots sectors que podem generar sinergies i en tot allò que fem és positiu per al benestar de les persones. I quan parlem que les persones sempre han d'estar al capdavant, han de ser allò primer en les polítiques que desenvolupem, si som capaços de generar un clúster de la vida, un clúster de salut, farà factible que tot allò que fem vagi encaminat a que la gent visca millor i tinga més benestar. I això és una de les línies que hem engegat. Estem fent un estudi en aquests moments de veure quina és la situació que tenim al nostre territori i a partir d'ahir anem a veure si podem generar sinergies en els diferents sectors per a treballar en aquesta línia, perquè seria, jo crec que una línia que ens donaria fins i tot riquesa per a les persones, però també riquesa dinerària perquè podríem exportar tot allò que fem així al nostre territori. El sector serveis ha sigut un dels que més ha patit tot el tema de la pandèmia. Com hauria d'evolucionar aquest sector per a que puga adaptar-se en una situació així i puga estar per damunt d'aquest tipus de situacions? A veure, per a mi és evident que el sector serveis, el sector turisme, hostaleria, jo crec que hauria d'anar cap a la qualitat, i intentar buscar diferents alternatives. Quan parlava del clúster salut, per exemple, el sector turisme de salut també pot ser una vessant important, i estem guanyant en qualitat. Aleshores, jo crec que si s'encaminem en aquesta línia és quan anem o tenim possibilitats de guanyar o assentar-nos en un sector que no depenga sensu stricto única i exclusivament de l'àmbit massiu o que tinga unes condicions adients per a poder vindre moltíssima gent al nostre territori. És de veres que hem tingut el que hem tingut, però crec que ara hem de fer una reflexió seriosa per a donar-li consistència a un sector en el que ningú està en contra, ningú l'ha posat en entredit, però crec que hem de tenir la capacitat de reflexionar per a millorar allò que realment no ens ha anat bé estructuralment i que realment crec que estem per a anar millorant aquest sector, igual que qualsevol altre dels sectors que ens ajuden a millorar la vida de la gent en el dia a dia. Ja fa molt de temps, perquè clar, enguany ha sigut un any que sembla que han sigut 2 o 3, però bueno, fa poc varen viure unes eleccions autonòmiques i vostè ha sigut el conseller d'Economia d'aquest primer botànic. Quin balanç fa d'aquesta primera etapa? Governava només PSOE i Compromís, amb el suport extern de Podem a les Corts, sobretot en la seva àrea, en l'àrea d'Economia. Bueno, les dades ja parlen per si soles. Clar, un balanç molt positiu, un balanç molt positiu perquè nosaltres des del primer moment, com ja comentàvem abans, vam traçar un full de ruta clar amb llums llargues. Jo sóc dels que crec que no hem de treballar única i exclusivament per a guanyar les properes eleccions, és a dir, buscar única i exclusivament l'estratègia de dir què he de fer jo dia a dia per a que la gent em vote i ja està. Jo crec que nosaltres hem de tenir un projecte de llums llargues i d'anar molt més enllà, i per això projectes al 2025, 2030, fins i tot 2050, independentment de que en un moment determinat la gent ens pugui votar o no, però tingui aquesta manera de pensar.
perquè al final hem de construir la societat entre totes i tots d'una manera, jo diria, bastant planificada, perquè del contrari, cada 4 anys resulta que tornem bojos a la ciutadania. I crec que el poder guanyar unes eleccions va en funció d'eixa capacitat de planificació que tinguem. I per tant, el balanç jo el faig positiu perquè el primer any sí que va ser un any, la veritat, que dur per a la conselleria i per a mi, perquè el vam dedicar estrictament a la planificació dels projectes que volíem desenvolupar, de plans, però una vegada aquests plans van anar veient la llum, jo crec que hem consolidat el projecte de la conselleria. Per això deia jo, tenim un pla estratègic de la indústria valenciana, que és important, ja portem 4 anys desenvolupant-lo. Tenim una agenda d'indústria 4.0, que també l'estem desenvolupant i és important. Tenim un pla d'impuls a la mobilitat elèctrica, és a dir, que és un projecte importantíssim, sobretot per al present i per al futur, per a les futures generacions. També vam fer un pla estratègic de l'energia 2020 i s'està desenvolupant també ara el pla de l'estratègia de canvi climàtic 2030, amb tota aquesta idea de transició energètica, de descarbonitzar l'economia. Tenim uns plans anuals d'internacionalització de tots i cadascun dels projectes que estem treballant en el món empresarial, en les empreses, també per al comerç exterior, és a dir, d'ahir les 26 antenes que tenim en el món i moltíssimes missions inverses i directes que fem en els diferents sectors del nostre empresariat, i aleshores hem anat desenvolupant, ara anem a treballar el PECA, que és el Pla Estratègic del Comerç i l'Artesania, també amb una visió de llums llargues i sobretot saber cap a on anem, perquè és de veres que en aquests moments el comerç ha de ser de proximitat, però també digitalitzat. És a dir, i després hem implementat programes com el Digitalitza, el Createc, vull dir, tot programes que realment són importants en la transformació del model econòmic i productiu. Per tant, jo la valoració que faig crec que és una valoració positiva. Cada vegada estem consolidant més aquesta transformació. El que passa és que és el que dic jo sempre, vull dir, la transformació té a veure en l'educació, té a veure amb el coneixement i hem d'anar de la mà. I en la mesura que la conjuntura vagi millorant, anem treballant també en l'àmbit formatiu d'una altra manera, serem capaços també, en un moment determinat, de poder consolidar aquesta transformació del model per el que estem treballant. Per tant, això és per posar algunes pinzellades, podríem estar parlant de moltíssims altres projectes que hem desenvolupat en altres àrees, perquè per a nosaltres l'economia social, el cooperativisme és important, o l'economia circular. Podríem estar parlant de molts projectes i de moltes àrees que la veritat la conselleria està tractant i portant endavant moltes, però en el seu conjunt el balanç i atenent també als indicadors que parlàvem en un principi, jo crec que és molt positiu i he de dir que és una pena que ens hagi arribat aquest virus perquè la tendència hauria pogut ser més positiva encara i haver seguit treballant per millorar la vida de la gent d'ací, de la Comunitat Valenciana. Moltíssimes gràcies, conseller, pel seu temps, molta sort i molts encerts en un temps en el que ens han canviat la vida a tots per la pandèmia, però no hem de parar el nostre motor i hem de continuar transformant la societat. Així és, moltes gràcies a vosaltres i també molta força per a seguir ahí, per a poder informar a la gent de la manera més adient i dir-vos que queda a la vostra disposició per a seguir treballant i informant a la ciutadania. Serà una de moltes més entrevistes. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies, conseller.